Todavía hoy los investigadores desconocemos el motivo del por qué Franco decidió avanzar hacia adelante. Estem davant de lo que seria l'antic camp d'aviació i que es va ubicar probablement així per la seva proximitat amb el front de Terol. Els primers militars que vingueren eren russos. Són els que ensenyaren a pilotar als espanyols, que molts d'ells inclús estaven a Llíria i participaren en aquests vols de reconeixement o d'aprenentatge. Els bombardejos van anar a Córdoba i bombardejaren la ciutat de Córdoba, provocant una autèntica catàstrofe. Gran part de tot aquest centre de resistència de Llíria va ser construït ja cap a finals de la guerra. Estàvem en un procés en el qual Negrín ja deia que resistir era vèncer i Llíria era un clar fidel d'aquest ideal republicà. Llíria és una ciutat bastant important i era un objectiu militar, entre altres coses, perquè per una banda té un aeròdrom i per una altra banda té també una estació de tren. Així van afusellar 113 persones. Té un significat dolent de la memòria i de la història de Llíria. Cal crear una nova cultura que eduque a les noves generacions en els valors de respecte, pau i tolerància. Si documentes, queda constància. Si no documentes, per desgràcia, el temps ho oblida tot.